L'ambient entre el professorat en la vaga del 88, l'ambient que jo recorde era un ambient de lluita. De solidaritat, de companyonisme, hi havia una ebullició. Es feien assemblees diàries en els centres, en els meus centres feien assemblees diàries, després en la comarca es reuníem en les escoles Carrasquera i allà es continuaven fent l'assemblea. Brutal, vull dir, els instituts, no, vull dir, això dels serveis mínims no sé si s'havia inventat, però allò estava, vull dir, se tancaren els centres radicalment tots. A l'institut no n'hi havia ningú. I era un ambient que concentrava, que es vivia molt des dels centres educatius. I allò era una vaga amb un alt punt d'entusiasme, no?, entre tots els participants. Soc Rosa Roig Celda, soc professora jubilada i vaig fer la vaga de l'any 1988. Soc Francesc Vera i vaig fer la vaga del 88. Soc Boro Vendrell, professor de valencià i vaguista de l'any 88. Som la cançó que mai s'acaba. Som el combat contra l'oblit. Som la paraula silenciada. Som la revolta en un sol crit. En els anys 80 l'educació pública, almenys en la Ribera, era un moment en ebullició. Havíem introduït l'ensenyament en valencià, que tant les famílies com els professors estaven molt involucrats en que apareguera. Un estat en construcció, diguem-ne. Veníem d'una història del franquisme i de l'escola pública i havíem començat ja, a partir de l'any 75, havia començat tota una sèrie de transformacions. El que hi havia era molta il·lusió, sobretot, i a banda que molta gent que ens incorporàvem a l'ensenyament en aquesta època veníem dels temps del franquisme i de la lluita antifranquista. I per tant, això va ajudar molt. Jo definiria l'educació en aquell moment en il·lusió de canvi, de que se podia fer moltes coses a través de l'ensenyament. En aquella vaga se demanava sobretot augment de sou. Sobretot això perquè estava molt denigrat. Jo recordo el primer sou, que no sé si arribava, si serien 70.000 pessetes de l'època, i se va aconseguir un augment de sou molt important. Però a banda d'això, també se demanava millors condicions, com per exemple les ràtios eren excessives. La ràtio que reduïra la quantitat d'alumnes per aula, jo recordo quan comencé tenia 45 alumnes en una aula, cosa que avui es considera una barbaritat, i es va rebaixar fins a 25 alumnes en aquella vaga. Unes retribucions que foren no només millor, sinó que ordenaren també la gran varietat de jornals que hi havia. Demanàvem que es reconeguera el treball docent com un treball específic. Demanàvem, entre altres coses, recordo també que es demanava l'estabilitat dels interins. I el professorat interí en aquest moment ni tenia estabilitat, cobrava molt per baix del professorat funcionari i les mobilitzacions ja havien començat. Hi havia tota una transformació del sistema educatiu, l'aplicació de les noves lleis educatives que havien vingut amb la democràcia, la LODE. Felipe González va així s'enfrontant-se als vaguistes, no? I allò li va costar el càrrec al ministre Maravall i el canviaren, que recordo que era per Solana. Diuen que Maravall era un bon ministre i que sí que tenia intenció de negociar o d'això, però que Felipe González es va oposar. Tenim que tenir en compte que era un govern socialista en el qual s'havia posat il·lusió per molta gent. Va ser una vaga en què ens enfrontaren directament a Felipe González, que eixia per televisió en camisa de pana, des del meu punt de vista, diguem mentides, perquè ensenyava nòmines que no existien o eren de gent que ja anava a jubilar-se o de catedràtics. I això va ser contraproducent perquè la gent encara s'enfada més. És a dir, quan la gent la denigres d'aquesta manera, a banda de que va tindre molt mala sort Felipe González, perquè la gent en què s'enfrontava era gent que venia de la lluita antifranquista. Molts dels professors que dirigiren aquella vaga era una cosa més d'una lluita que s'havien portat durant moltíssim temps i no ens importava seguir. De fet, jo crec que els sindicats ens hagueren de parar a nosaltres, no nosaltres.
És a dir, anàvem nosaltres davant dels sindicats. Però les assemblees, el moviment assembleari en l'ensenyament va ser fonamental en els centres i també en convocatòries, diguem-ne, de més gent. La participació era una participació viva i hi havia molt de debat, clar, en 22 dies. I te fiquen serveis mínims que d'una manera o altra atenen els xiquets que van i tot això, però en aquella època jo recordo l'institut a zero, és a dir, ningú, tancat completament. Allò va ser una vaga de caràcter estatal, però jo no recordo manifestacions com a tals, no? Anar a fer una manifestació a València, allò. Era la reivindicació diària en les assemblees i reunir-se tota la comarca, com dit, en les escoles carrasquers ens reuníem i fèiem una assemblea i allà debatíem tot el que estava negociant-se, els sindicats venien i informaven, era una vaga que d'alguna manera havia sigut de baix cap a dalt, no era allò que els sindicats convocaren, sinó que la sensació que jo tinc, el que jo recordo és que dels claustres havia eixit aquella vaga i els sindicats d'alguna manera continuaren, es van adjuntar. Fem assemblees, jo recordo que Carrasquer, però també fem intercomarcals. Jo recordo anar a una assemblea del GMC i trobar-me al meu professor de matemàtiques, era molt entranyable, perquè te trobaves a gent que havia sigut professora teu, és veritat que nosaltres érem molt joves encara, però vull dir, hi havia un ambient de lluita total, vull dir que... Els dubtes, en 22 dies tens dubtes de què va passar amb una vaga, segurament tens dubtes, però diguem que estàvem teníem la convicció de que sense lluita no aconseguiríem res. Per tant, encara que aquestes coses van i venen segons com va la negociació, segons les expectatives. La veritat és que no és una cosa que pensaves en aquest moment, perquè la lluita i el convenciment de que si hi havia unió i sobretot si hi havia mobilització podríem aconseguir alguna cosa estava molt present. I com a recordant, sí, en aquell moment, quan fèrem la vaga, nosaltres fèrem la vaga, estiguérem un mes pràcticament que no cobràrem, que tenien que recurrir a les famílies. Jo tenia un fill de 8 anys i una filla de 3, i tenien que recurrir a la família per als meus sogres, a dinar en casa dels sogres, a que si tenien que comprar alguna cosa que ens ajudaren, perquè en aquell moment no teníem encara uns estalvis en l'edat que teníem, però necessitaven continuar. Sí que va valdre la pena que resistiren tant perquè guanyant, i va ser dur, perquè que el descompte en 22 dies, vull dir, per gent que acaba de començar a treballar, jo comencé en el 82 a treballar, estava pagant pis, la moda també, vull dir, era complicat, però anàvem a menjar a casa els sogres, mos ho vaig dir, més tinguent una cosa ben familiar, diria, aguanteu el que siga, que així podeu vindre i si cal ajudar-vos, ajudem. I després els beneficis que obtingueren d'aquella vaga fa que tot allò quedi oblidat, no? I que els pogueren gaudir de tindre una millor situació. Vist en perspectiva, va pagar la pena o no 22 dies i 30.000 pessetes, que crec que en aquell moment és el cost, diguem-ne, de la vaga. Jo crec que va valdre la pena per moltes raons. Primera, perquè sempre que hi ha una gran mobilització, mira què ha passat en la Dana, sempre que hi ha una gran mobilització, sempre que hi ha un debat lligat a aquesta mobilització i hi ha, jo crec que 2, 3, 4 idees clares que li queda clar a tota la gent que està participant i també a les famílies, per exemple, és a dir, en aquest cas a tot el sector que envolta el que és el món educatiu, ens fa avançar a tots, millora sempre les condicions i te posiciona davant, en aquest cas, de qui és el teu patró, l'administració, no? Aconseguirem tota una sèrie de reivindicacions, la reducció de la ràtio, aconseguirem també estabilitat dels interins, encara que d'aquella manera, no? Perquè
però anar aconseguint-se tota una sèrie de reivindicacions. Jo crec que una vegada estem en el lloc que estem, parlant de la vaga d'ara, el que cal fer és aguantar fins a la victòria, perquè si perdem no té sentit. Vull dir, no podem permetre's ser derrotats esta vegada. Esta vegada s'ha de guanyar, com vam guanyar nosaltres aquella vaga. Vaga actual m'ha fet, no sé, com tornar-me a sentir docent, no? Tornar-me a sentir identificat, perquè jo porto ja 13 anys jubilat, però tornar-me a sentir integrat dintre de la comunitat educativa, no? I quan jo em vaig jubilar vaig pensar que estava tornant a lluitar no per aconseguir, sinó per no perdre. Llavors aquesta vaga em fa sentir que és de nou com tornar a reivindicar totes aquelles coses que s'havien estat perdent que puguen arribar-se a aconseguir. Jo crec que ens ha sorprès a les persones que han participat, però també a nosaltres, aquesta resposta que jo sé que és una resposta que té totes les dificultats del món quan s'entra al detall, però que col·lectivament és una resposta que dona moltes esperances i moltes esperances més enllà del que significa l'àmbit educatiu. N'hi ha que fer-se una idea. En la societat en què vivim hem de lluitar per aconseguir els nostres drets i sobretot si defensem l'educació pública. Guanyem o perguem, suposo que guanyarem esta batalla, jo dic guanyarem perquè me considero part de la història, no vol dir que ja hem guanyat per sempre. Això, vull dir, a nosaltres nos ha durat tota la vida, nosaltres eixirem de la lluita antifranquista, després ens implicarem en la lluita per l'ensenyament públic, per la lluita en l'ensenyament en base i ens retirarem lluitant. Jo que no defallissin, que continuen, que siguen perseverants perquè tenen, si abandonen ja pot ser ja molt a perdre i perseverar segurament pot tindre conseqüències de beneficis molt importants, no únicament ja per als professors, sinó també per a tota la comunitat educativa. Que ha de seguir en la mesura que puga, que les vagues en contra del que s'ha repetit durant molt de temps serveixen, perquè el que serveix és la lluita col·lectiva i la voluntat de molta gent plantant cara a qui creu que ho té tot i que ningú li pot dir res. I fer dubtar al poder sempre és fonamental. Només per això paga la pena tot el moviment que s'està fent ara. I veure'l és absolutament meravellós per a tornar a creure en la possibilitat d'una societat millor des de l'educació. I el dia que tot rebente no m'espereu al tall, no aniré a treballar, que estarem segant cadenes